I dèiem que el curs arrenca sense vagues perquè l'acord entre sindicats de mestres i Departament d'Educació va arribar l'1 de setembre, només 4 dies abans del retorn a les aules. Recordem que inicialment aquesta mateixa setmana, el dia 7, hi havia prevista una primera vaga que hauria coincidit amb el retorn a les aules dels estudiants de secundària. Valorem aquest inici de curs amb Yolanda Segura, que és portaveu d'USTEC-STES, el sindicat majoritari en l'ensenyament. Yolanda, molt bon dia. Hola, molt bon dia. El professorat que avui arrenca en 7 el curs escolar ho fa, podríem dir, satisfet? No gaire, no gaire. Hi ha moltes queixes, estem rebent moltes queixes perquè, evidentment, no hi ha hagut temps de preparar aquest inici de curs. En 2 dies, imagineu-vos, amb personal que s'incorpora dia 1 de setembre, personal que no coneix el centre, personal que no coneix els companys, i en 2 dies s'ha hagut de familiaritzar amb l'entorn escolar, i ara ja té els alumnes a l'aula, una aula que igual no ha pogut ni arreglar en condicions, perquè 2 dies no dona per més. T'has de reunir amb tots els teus companys i companyes i has de parlar una mica de com obres l'escola, i la veritat és que això té un impacte. Per tant, quant de temps de marge necessiten aquests professors per poder ja dir que estan com haurien d'estar i amb totes les condicions adequades per fer les classes amb normalitat? Mira, ja començant el dia 12 era un temps massa just, diguéssim, per poder preparar les coses, però bueno, ja estaves acostumat i ja tenies una dinàmica, hi havia una dinàmica de reunions, una dinàmica de preparar classe, i fins i tot et quedaves les horetes que feien falta, no? En 2 dies està clar que això és impossible, les reunions que puguis fer no donen per més, i llavors es necessita un marge de temps. Més que res, si s'ha volgut adelantar el curs, el que calia era fer una millor planificació de tot plegat perquè tinguéssim aquest marge. I la solució no era fer-nos anar al juliol, alguns sí, altres no, ni fer-nos anar al juliol en les condicions que ens van fer anar. És a dir, s'havia de planificar tot molt bé perquè nosaltres ara poguéssim començar amb garanties. I a més, tenir en compte que el mes de setembre serà un mes molt complicat perquè no està ben gestionat, faltarà monitoratge. El que s'està contractant és gent sense titulació per poder estar vigilant infants, i això també estem rebent moltes queixes al respecte en aquest sentit, de la mancança d'aquestes contractacions i tot plegat. Tot això no s'havia d'haver tirat endavant aquest any i s'hauria d'haver organitzat i negociat i haver trobat un consens en tota la comunitat educativa perquè la gestió de tot plegat anés molt millor. Entenc que aquest descontentament l'heu traslladat a la conselleria. Tot i així, hem de dir també que hi ha hagut aquest acord que ha permès desconvocar la vaga que hi havia de cara al dia 7 i que també permetrà la contractació de nou professorat, no? S'està pensant en aplicar-ho a partir del mes de gener? Correcte, això ve donat perquè, ells, una de les justificacions que donaven per no retornar-nos a aquesta hora lectiva, aquesta reducció de l'hora lectiva, que donava entrada a aquests 3.500 docents en els centres educatius, era el tema pressupostari, que nosaltres igualment sempre hem pensat que podien haver fet el sobreesforç i que així a 1 de setembre hi haguessin estat aquest professorat en els centres. Però ells s'han acollit a l'ampliació del sostre del dèficit que s'ha concedit des de l'Estat espanyol. Per tant, això serà a partir de gener i també dona marge tot aquest primer trimestre a gestionar l'entrada d'aquest personal, perquè no serà fàcil. S'han de refer tots els horaris, i això és una feinada molt gran i a mig curs és un mal de cap, és un problema. Però, home, 3.000 llocs de treball, a no tenir-los, la veritat és que no havíem de deixar-ho passar, i més tenint en compte que si ho deixes passar no saps si després ho podràs aconseguir. Són 3.500 llocs de treball que entren per quedar-se. Però sí que també vam deixar molt clar que al llarg d'aquest primer trimestre havíem de negociar la resta de reivindicacions que teníem, i un ajustament és el calendari. El volem negociar de zero i fer la valoració pertinent, evidentment, i negociar-lo de zero, perquè està molt clar que no s'han fet les coses ben fetes. Això passaria per tornar a retardar o tornar a les dates anteriors d'inici de curs que teníem en el curs passat?
Això passarà per veure què és el més beneficiós per la qualitat de l'educació de les aules, de l'educació, diguéssim, perdó, que m'estic liant, per la qualitat de l'educació que donem en els centres educatius, i també passa per valorar bé i gestionar bé si realment és beneficiós que s'avanci el curs, com ho hem de tirar endavant, perquè això no creï el caos que es generarà en el mes de setembre, sobretot, i no generi això, no poder preparar el curs en condicions. Passa per això. Si al final arribem a la conclusió que és millor començar abans, doncs és millor començar abans, però si no pot ser, doncs començarem una mica més tard, i tampoc no serà la mort de ningú. Doncs ho anirem seguint, com van aquestes negociacions en aquest primer trimestre. Iolanda Segura, portaveu d'Ustec Estés, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu.